Des del mes d'octubre, en el que es va començar a aplicar, ha estat molt útil en aquests mesos per contenir i suavitzar l'impacte de la sisena onada a les Illes Balears. Des de que va entrar en vigor eh, aquesta sol·licitud d'aquesta certificació, més de 44.000 persones majors de 12 anys s'han vacunat, han rebut almenys una primera dosi. La situació epidemiològica eh, ha millorat de manera molt evident les darreres setmanes a les Illes Balears. L'incidència acumulada ha passat de 2.815 casos eh, fa una setmana per 100.000 habitants a 1.661 el dia d'ahir. Per tant, se veuen disminucions eh, importants, eh, globals, diria, en la darrera quinzena d'un 40% tant d'hospitalitzacions com d'UCI en, el, en els darrers 15 dies.